El projecte animalista de la Pobla, l'entitat que defensa els drets dels animals, va programar diverses activitats durant el cap de setmana, com a alternativa als actes taurins que s'estaven esdevenint. Pintacares, dibuixos i xocs per als menuts van tenir gran protagonisme la vesprada del dissabte, però els més xicotets de la casa no van ser els únics en gaudir dels tallers. Els adults van aprendre a crear una casa per a les aus amb les caixes niu. A més de les jornades lúdiques, el PAP vol oferir una altra opció d'oci als veïns. Lo que hemos querido hacer son unas jornadas para reivindicar el amor y el respeto a los animales. Hoy sábado hemos hecho una serie de talleres artesanales, también de construcción de cajas nido para aves, de brochecitos de fieltro de animales, cuentacuentos. Bueno, pues para reivindicar una relación diferente entre los humanos y los animales. Per tal de canviar el vincle cap als animals, el projecte animalista de la Pobla exigeix la fi dels festejos taurins al municipi. El diumenge al matí es va concentrar en una jornada reivindicativa que va passejar a ritme de batucada pel parc. Pancartes i cartells amb frases com «Cap tradició sense compassió», «No vull ser la teua festa» o «No hi ha patiment sense finançament» anunciaven un desacord col·lectiu pels festejos taurins. Hay una serie de personas que no estamos todos aquí, que pensamos que esto es algo que debería de erradicarse, que el sufrimiento animal no puede ser el objetivo de una fiesta. Viene a reivindicar que estamos en el siglo XXI y que ya no es necesario que utilicemos a los animales, que tienen capacidad de sentir y sufrir, igual que nosotros, para nuestra diversión. Hay mil alternativas para pasarlo bien y, desde luego, hacer sufrir a los animales de manera gratuita es algo que nos perjudica como sociedad y nos convierte en bárbaros. Esta disconformitat cap als festejos taurins va quedar patent amb la lectura del manifest, llegit per la presidenta de l'Associació Animalista de la Pobla, Elisa Llopis. El mensaje básico es la empatía, ponerse en la piel de un animal que se siente rodeado por cientos de personas, que se siente solo y al que se utiliza meramente para la diversión de algunas personas. Hay muchos humanos y observan, gritan, ríen. Otros, los que tengo más cerca, me persigan, me dan golpes, me llaman a gritos. Intento defenderme con los cuernos, es la única alternativa que me queda. Cegado, rodeado por decenas de humanos. L'acte finalitzava minuts més tard, amb crits i consignes per donar suport a esta reivindicació. ¡Aquí estamos! ¡Nosotros no maltratamos! ¡Aquí